Avui celebrem l'activitat Sobreviure a la pressió en la Síria de l'Assad, on coneixerem amb més profunditat el projecte Les ombres ja tenen nom, de Samuel Nakar i d'Agus Morales també. Samuel Nakar ha guanyat amb aquest projecte el premi al World Press Photo 2025 en la categoria de reportatges gràfics en la regió d'Àsia occidental, central i del sud. Felicitat per aquest premi i felicitats també pel recent Luis Baltuenya, que hem sabut que has guanyat també recentment. Samuel Nakar és un fotògraf molt estimat també per la Fundació, va ser guanyador de la segona edició de la beca Joana Viarnés i és soci també de la nostra entitat, així que ens fa molta il·lusió poder-lo tenir aquí explicant el seu projecte. Agus Morales és director de la revista 5W, és periodista. La revista és un mitjà independent de referència que està especialitzat en cròniques de llarga distància. Us deixo amb ells, que us explicaran amb més detall el treball. Moltes gràcies i que ho disfruteu. Moltes gràcies. Bona tarda. Gràcies, Inés, i a Fotogràfic, al CSB, que és com casa nostra, i benvinguts, benvingudes, gràcies per estar aquí. Avui crec que la idea és una mica, sobretot que el Samuel ens expliqui, jo sóc el seu sparring, que ens expliqui per dins una mica, que explicarem tots dos per dins com va ser aquesta cobertura, no? Aquesta crònica visual i també escrita, no? Que li vam posar aquest nom de les ombres ja tenen nom, les ombres ja tenen nombre, i com que ja està publicada i la podeu veure i llegir, aquí també veureu fotos que no hi ha allà i també sabreu una mica per dins com va ser aquesta cobertura i també, evidentment, parlarem de Síria. Jo només, com a tret de sortida, abans de començar, hem preparat un format molt interessant per aquesta xerrada. Només com a reflexió sabeu que el tema general de la crònica són els supervivents de les presons de Síria sota Bashar al-Assad i, com deia Primo Levi, parlant de l'Holocaust, els supervivents són una excepció, no? I ell deia també que només aquells que han arribat fins al fons, a tocar fons, són els que ho poden explicar. Que la veritat pura la tenen aquestes persones. Aquestes persones són les que han estat massacrades, no? I són les que no poden explicar-ho, no? Però tot i així, a través dels supervivents, i per això les ombres ja tenen nombre, que és com que d'alguna manera estaven a la foscor i surten a la llum amb la paraula, no? És la forma que vam intentar seguir per explicar aquesta realitat, que jo ja l'he dit moltes vegades al Samu, però és extraordinària la sensibilitat amb la qual ho va fer i ho veureu en exemples concrets en aquesta xerrada. Comencem. Les 5 W de periodisme i les 5 W de la revista, doncs 5 seccions farem, 5, més que moments, 5 temes, no? Al voltant, o 5 preguntes, no? Per anar descobrint fotografies i històries. Comencem per la primera, que és per què aquest tema, per què les presons de Síria i per què aquest país, per què Síria. I llavors crec que Samuel Nakar vol fer un viatge enrere en el temps per començar a explicar per què era important per ell fer aquesta cobertura, que va tenir lloc ara gairebé fa un any, perquè va ser el desembre de l'any passat. I començarem aquesta fotografia, que no és d'aquesta cobertura, que és de fa 10 anys, no, Nakar? Fa 10 anys, això és una de les qüestions que més s'han parlat, com més he hagut d'explicar és per què Síria, no? I explicar per què Síria jo crec que s'explica molt bé explicant que fa 10 anys que per primer cop jo vaig tenir contacte amb la cultura siriana i amb la gent de Síria en aquest èxode migratori on explicaven perfectament, on explicaven moltes coses que jo no podia arribar a imaginar-me i durant aquests 10 anys he estat intentant endevinar què significaven moltes coses, no? Durant els terratrèmols de Turquia també vaig intentar entrar per al nord, però jo no faig conflicte, llavors entrar en diverses zones a mi em costa molt, no? I a més és molt car entrar-hi. I quan va caure el règim de Bashar al-Assad crec que la decisió quasi estava presa. Jo me'n recordo que era el dissabte a les 4 del matí quan va caure, no?
i tu estaves amb la Bruna i jo vaig parlar amb la Bruna, tu vas dir que anaves i vaig dir, bueno, a lo millor si puc anar a Malaus doncs em sento més recolzat, perquè de vegades anar-hi sol com a freelance en aquest tipus de llocs doncs fa una miqueta d'angoixa, no? Això és el camp de refugiat de Yarmouk. Li diuen camp de refugiats, però realment és un barri, és gairebé una ciutat autònoma, no? Que està a les afores de Damasc, i és població d'origen palestí. Potser ja ho sabeu, perquè també hi ha moltes imatges de la guerra. Va ser un dels... Hi ha moltes parts de Damasc que estan intactes, no? Però a les rodalies de Damasc aquest cinturó rural, no? Està absolutament destruït, no? I per mi simbòlica també aquesta imatge que vas fer amb un dron, ja després parlem del dron, perquè quan vaig saber que portava un dron, dic, com ho traes, dron? Vamos a liar. Perquè clar, el dron és gairebé una cosa militar, no? Llavors, ojo, que acaba de caer el régimen, Samu... Bueno, però al final, mira, o sigui, perfecte, I per mi molt simbòlic doncs també a nivell històric. Jo crec que el primer viatge que vaig fer a Síria va ser el 2012, just un any després que comencés la guerra. Després vaig fer moltes cobertures, no com alguns companys i companyes que realment van estar en primera línia i que van ser segrestats i que això ja era... No? Però sí que recordo moltes històries de persones que havien fugit aquí, precisament, del camp de refugiats de Yarmouk, no? I recordo algun d'ells, com l'Adham, que em deia vull tornar no a Síria, sinó a Palestina, que ell no havia estat mai, no? Però és com tot es relaciona a la regió, no? I com els refugiats de la Nakba, no? Arriben a Síria i generació després de generació, no? I com els conflictes es van superposant, no? I per mi és molt simbòlic, no? Aquest barri de Yarmouk i també, doncs, si vols passar a la següent per parlar d'això, que ja ho has avançat una mica, l'altre, de quan vam començar la cobertura, no? Precisament, que en el moment en què cau el règim, tot periodista que ha cobert directament o indirectament doncs, aquest conflicte, que en són molts, doncs se senten interpel·lats, no? Per aquest moment històric, no? La llamada, no? I el que m'explicaves, no? Jo estava amb la Bruna Casas a Uzbekistan, que és la teva companya, i estàvem fent aquesta cobertura i llavors, vale, jo quan torni paro a Istanbul i faig el salt, i llavors tu vas dir que hi anaves també, però tu des de Barcelona, i allà vam fer el team, no? Perquè jo estic a la revista 5W, que no tenim massa pressupost, però de quan en quan sí que fem alguna cobertura, que estarà important per la revista, i allà vam fer equip. Ell també feia de freelance per la Sexta, i jo dic, Samu, deja la Sexta, vamos a hacer el tema largo, que va ser tal, déjate, i no, però bueno, clar, també ha de tenir més fonts d'ingressos, no? Però és el primer cop que treballàvem junts, i aquesta imatge, no sé si és just... És del dia que vam entrar, no? És l'entrada de Damasc. Pont a Damasc. Sí. O sigui, per mi aquesta imatge explica molt bé, nosaltres estàvem entrant, o sigui, per mi tot era nou, i de sobte em trobo que des del cotxe veia aquesta celebració, i era una mica el que estava passant a tot Damasc, que era tothom estava celebrant, no? I estava celebrant la caïda del règim. Aquesta és la nova bandera de Síria. Enta Surihor, la Síria lliure, quan era el moment que són moments realment, a mi va fer pensar molt també d'una altra manera quan els talibans van tornar al poder a l'Afganistan. Aquesta caiguda del règim de sobte fa que tot el que era seguretat, no es podia entrar en el país, era un país molt opac, com sabeu. De sobte, tot cau, no? Hi havia l'eufòria, però també aquest moment I de fet per això vam tenir aquest accés a presons, a tot arreu, perquè és un moment en el qual hi ha una suspensió al poder, no? Tot i que ja sabeu que Tahrir al-Sham arriba a Damasc i després hi ha el nou règim, que ja en parlarem, però és com aquest moment, no? Que era meravellós, perquè aquests dies eren justament que podíem entrar on volguéssim i no hi havia ni checkpoints a la frontera, no? A mi m'han preguntat molt d'això, si era perillós, i jo crec que justament era el moment menys perillós de tots per al caos que hi havia, no? I tothom estava feliç i llavors no hi havia pensaments de segrestar o de tot el que pogués passar. I a més no hi havia règim, no hi havia ni policia ni hi havia res, no? I a mi em va sorprendre, no? La menció de l'Assad i entrar a tots aquests llocs que són com... És un privilegi poder entrar a aquests llocs perquè ningú ho podrà veure mai, i
i de sobte entraves al Palacio Presidencial i tota la població siriana entrant al Palacio Presidencial a veure com vivia aquest dictador, no? I sí, a mi em va trucar molt l'atenció aquesta llibertat que, de fet, en moltes cobertures tens tot el problema contrari, que és no tens gens de llibertat i t'has de colar per tot arreu. Sí, com podeu imaginar, perquè ho heu seguit, suposo, va haver una cobertura internacional molt àmplia, no? Periodistes d'arreu del món, periodistes sirians, libanesos i d'arreu del món, no? Feien una cobertura extensa a tot això, i llavors va arribar el moment també de dir quin tema farem, no? Molt bé, està preparant. I justament aquells dies ja va ser quan van començar, al revés van arribar a les presons, van obrir les presons, tothom va sortir i aquest, sense cap mena de dubte, era un dels temes clau de la guerra civil siriana. No? De fet, hi havia un informe d'Amnistia Internacional amb suport de Forensic Architecture que també han fet aquest informe d'anatomia del genocidi de Gaza, no? que expliquen això amb els hospitals i com la cartografia, anatomia és. I en aquest cas explicaven com dins de Sednaya en concret, que després en parlarem, doncs, tenien lloc aquestes tortures, etc. I era com un símbol de la guerra civil. No? I realment valia la pena i vam començar a anar als hospitals. Per què? Vam començar a anar als hospitals perquè aquests són els cossos de la gent, dels presoners que havien sortit. No? O sigui, un cop cau sobre Sednaya, comencen a treure tots els cossos que quedaven allà dins i els van ficant als hospitals. I els van ficant als hospitals perquè, clar, el que trobàvem és que hi ha una gent que està celebrant, però hi ha molta altra gent, perquè a Síria al final es calcula 150.000 desapareguts. No? Tota la població siriana anava a buscar els seus familiars. No? I ens trobem això. Això és gent que no parava de passar per la morgue tota l'estona, aviam si podia identificar els cossos. De fet, vam entrevistar al forense que deia és que aquí hi ha gent que solament deixem si certifiquen un tatuatge, si certifiquen que li faltava un dit o alguna cosa així, perquè els cossos ja venien molt desfigurats, no? I era molt complicat saber si era el seu fill o no. La gent, els familiars, estan buscant la confirmació. Volen trobar... fins i tot hi havia gent que deia no, sí que tenia... Hi havia fins i tot no baralles, però sí com dir, no, és el meu fill o és el meu fill, no? Aquestes discussions d'alguna manera, perquè clar, la gent vol tancar el dol, no? Perquè a mesura que passen els dies estan assumint que el seu familiar està en una fossa comuna o que no el veuran mai, són desenes de milers de desapareguts que hi ha. Llavors, trobar el cadàver doncs no deixa de ser tancar el dol, no? I era un moment realment, o sigui, això és la morgue de l'hospital, un dels principals hospitals de Damasc, però n'hi havia més, no? I a més és una cosa que era aquell moment i que a poc anava passant, perquè clar, s'anaven identificant alguns cadàvers i d'altres, si no, ja, vull dir que era aquell moment que s'havia de fer i va ser això que ens va obrir la porta a seguir investigant el tema. Clar, en aquell moment hi havia com tens una pressió pels mitjans en generals, no? Que estan fent totes les històries i de sobte hi ha moltes històries, que era el Palacio Presidencial, el Narcoestado, que eren les fàbriques de droga, o la presó de Sednaya, que de fet nosaltres vam arribar dies més tard d'això. I jo me'n recordo de com fer aquestes mini reunions, què fem avui? I tu tenies claríssim, i era com, no, però les fàbriques de Captagon, era com, no, això no serveix de res, com, què farem amb això? Anem a fer la història que és aquesta. I me'n recordo molt bé perquè aquest mateix dia vam començar a fer com periodisme molt bàsic, però de vegades se'ns oblida que el periodisme de vegades és solament anar a preguntar, i llavors vam començar a anar a preguntar per l'hospital perquè clar, si aquí estan arribant els morts, tots els vius que sortien de Sednaya probablement també tinguessin la necessitat d'un metge, d'un doctor, i de fet aquí ens van ficar en contacte amb el Mohamed, no? Perquè vam començar a preguntar per tot l'hospital i de fet estaríem 2 hores, 3 hores fent una cosa molt bàsica del periodisme, que és preguntar, però de vegades no s'arriba a aquell punt, no? Vam passar al següent bloc, perquè això ens porta al següent bloc,
El que explicava és interessant perquè el que estaven fent bàsicament era com que hi havia moltes persones que havien sobreviscut a les presons, havien passat per l'hospital, els havien tractat i havien tornat a casa. Llavors és el moment aquest que havien estat alliberats i és el moment que volíem parlar amb aquestes persones. I en un dels hospitals això, anàvem metge per metge preguntant, però hi teniu algun telèfon? Pregunteu-los primer, per tema, tampoc la protecció de dades no és un lloc i un moment que... Però sí que intentàvem, doncs, parleu amb ells per si els fa res que els contactem per parlar amb ells, etc. I així, tirant del fil, a poc, al principi era molt difícil parlar amb algun dels supervivents, però a poc, difícil de trobar la persona, però un cop, i això sí que va ser una cosa que a mi em va colpir molt, i és que, clar, tothom volia parlar. O sigui, ja entrem en aquest segon bloc, que és aquest té a veure amb el valor del testimoni. A mi em va fer recuperar una mica la fe en l'ofici del periodisme, en el sentit que doncs és cert que de vegades el tractament que fem als mitjans de determinades realitats no és el que hauria de ser, per fer servir un eufemisme. De vegades perds una mica de fe en el valor del testimoni. Aquestes persones mateixes, jo recordo fent cobertura també a persones refugiades que sortien de Síria, que em deien i de què serveix que parli amb tu? Parlarà la guerra per això? Doncs evidentment no. I aquí sí que vaig recuperar una mica la fe en això, en el sentit de que veies que parlant una a una amb aquestes persones, de seguida tenien aquesta urgència gairebé per parlar, per denunciar, i també aquesta mena d'alliberament. No? Clar, tots ells pensaven que moririen a la presó, perquè aquest era el destí de la majoria de persones. No? I llavors i justament és aquell moment en el qual són alliberats i és com també aquesta mena de xoc també, no? I que es retroben amb la família, però no sé, va ser molt interessant. No? Aquest és Hosni, va ser una de les persones amb la qual vam parlar, un dels que estava més delicats de salut, no? Vols, Sí, no, jo me'n recordo que, clar, jo entro a l'habitació i normalment sempre l'Agus fa com l'entrevista primer per també un tema de confiança i de més, però clar, jo vaig entrar a l'habitació i de sobte hi havia una llum increïble, o sigui, aquesta llum que entrava per la finestra, jo sabia que s'aniria la llum i és veritat que vam anar una miqueta, jo vaig anar una miqueta ràpid, vaig dir, primer fem les fotos i li vaig començar a preguntar els símbols de tortura, però quan va començar a treure's capes ja es veia, no? O sigui, ella estava supermalalt i no tenia energia, no tenia força, de fet estava amb una mascarilla i estava com tapant-se tota l'estona i estava com superdèbil i veies els braços i de més i a mi em va impressionar molt perquè jo vaig fer les fotos i després l'Aus va començar a parlar i al moment en el que tu vas estar una molt bona estona fent l'entrevista, però hi havia una cosa de ell com dient que estaria molt més temps parlant i que volia certificar això. I això de recuperar la confiança en l'ofici, a mi hi ha una cosa que m'agradava moltíssim d'aquestes entrevistes, era aquest acte psicològic de que per primer cop podien parlar amb algú que, clar, ell feia que 3-4 dies que havia sortit de la presó i per primer cop podia explicar-li a algú, perquè tu no li pots explicar això a la teva família, no li pots explicar als teus amics això perquè probablement l'interès el perdin molt aviat o sigui molt complicat mantenir una conversa com a tal. Però clar, l'Agus es ficava allà amb la seva llibreta, a escriure tot, l'Alà, que és el traductor fixer, que feia la traducció, i era com un ambient, i de fet me'n recordo d'estar allà sentat, i estava la seva mare, el seu pare, i crec que era un amic seu o el seu tiet, i estaven escoltant, perquè per primer cop estaven escoltant tot això. Hi havia com una energia de que ell estava per fi alliberant-se de tot el que estava passant, no? I crec que això a mi em donava molta gratitud del que estàvem fent en aquell moment, de dir, és que ho estan explicant per primer cop i nosaltres estem inclús fent aquest acte psicològic d'alliberament de tot el que han patit, però a més certificant una cosa que volen certificar, volen que ningú s'oblidi del que ells han patit, no? I crec que era molt maco aquell moment. De fet, tu estàs parlant i m'he emocionat una mica perquè
tu feies una feina increïble, que era aquesta paciència d'explicar i tornar a preguntar i de que tornessin un altre cop a confirmar, perquè volies que tot estigués super certificat, no? I me'n recordo d'aquesta cosa que feies de tornar a repreguntar, que em semblava increïble, perquè estaves certificant una cosa molt important i li donaves un valor molt important amb ells quan ho estaves explicant. Sí, i l'energia, no? A més, hi havia aquesta energia, efectivament. I al final, clar, realment era un moment lluminós, al fons. Perquè, clar, era que, per exemple, aquí a Hosni es retrobava amb el seu pare, que després no sé si vols comentar-ho també, amb la seva família. És un moment d'eufòria perquè la majoria de familiars doncs, es donaven per morts, no? No que estiguessin ja morts, sinó que el seu destí final seria aquest, no? Però per altra banda, clar, el Hosni en concret era molt dur, perquè nosaltres vam sortir a fer aquests retrats amb el seu pare, amb la seva mare, i el Hosni estava de peu, i estaven els dos allà. I als 5 minuts, de sobte el Hosni va al terra. No tenia ni energia per estar de peu, no? I clar, era molt feliç per al seu pare i per la seva mare d'estar allà, però a mi el seu pare, que tenia 70 i 80 anys, era el que estava mantenint i en altres casos hi havia més felicitat. Aquí era com, ostres, és que no sabem si això hi haurà vida després d'això o no, perquè és que estava molt dèbil, no? Aquí el Mohamed, que de fet va ser el primer amb el qual vam poder entrevistar en profunditat, i aquí, aviam, al final, una mica en la línia que explicaves tu, el reportatge en realitat el plantejament és molt senzill, o sigui, és només una qüestió d'insistència, perquè al principi tothom volia parlar amb supervivents, periodistes, però als 2 dies ja van dir, doncs ja està, algú ha entrevistat algú, però aquí va ser una i una altra, no? És com... I el tema del temps sí que és important, i això es notava molt a les entrevistes, que no eren entrevistes, eren converses, perquè clar, allò més preuat que tenim tots i totes és el temps. I quan te n'adones també, quan vas a fer l'entrevista, m'estan escoltant de veritat, no? Llavors, com que tot rotllava molt més, no? I el Mohamed va ser un bon exemple. Recordo que ell en concret ens va explicar que el van arrestar perquè la persona amb la que anava portava marihuana. Que tot això també va molt en contra de l'estereotip que tenien de no, a les presons hi ha els rebels, etc. No, hi ha molta població civil, després en parlarem també, no? De manifestants, activistes, gent comuna, no? Que és part de la guerra civil que va tenir lloc a les presons, de l'estratègia d'Assad, jo crec. Però recordo que en el seu cas deia, si tinc 31 anys, i la mare li deia, oh, tens 29, perquè havia perdut la noció del temps, no? Hi ha una de les persones que havia estat a l'hospital, no? Aquell que heu vist abans la morgue, i vam parlar amb ell el dia següent, pràcticament. I era aquest moment de començar a assumir la seva nova vida, no? Sí, i de fet li està costant molt assumir la seva nova vida, no? Jo tinc com aquesta frase, com que ell va dir que és que no tenia sentit la seva vida perquè ja no com trobaria una feina o com trobaria una dona. I això a mi em va marcar molt. Però jo crec que del Mohamed hi ha una cosa molt interessant que potser ens ho pots explicar, que era perquè el Mohamed explicava molt bé com funciona el sistema, no? I és, a ell l'enxampen al carrer, de sobte el comencen a fer entrevistes, tu ets un rebel, no? I entra a la Palestinian Branch, que després parlarem més de la Palestinian Branch, però ell és un exemple de com funcionava aquest sistema de tortures i de repressió. No? Sí, aquí veus també l'arbitrarietat, no? Això, reconstruint tots els testimonis, això la crònica que vam publicar doncs sí que està més estructurat, però veus com aquesta arbitrarietat és part de l'estratègia del sistema, que hi ha també té a veure les famílies, no? La forma en la qual es fan les tortures, etc. No? Que això insistia molt. També a nivell de... que crec que és una cosa que vam treballar molt a nivell de text i de fotografia, de com tractar un tema que al final, si vols fer sensacionalisme, ho pots fer. No? I aquí també per això crec que
Aquí aquesta foto, per exemple, que és molt delicada. Per mi, quan la vaig veure, de seguida vaig dir... Hi havia altres que no... Aquesta, a mi, de seguida, perquè és ell, jo que era a l'entrevista ho puc dir, no? És ell. No sé, o sigui... No, hi ha aquesta inquietud interior, no? Però alhora hi ha alguna cosa com reconfortant, no? No només per la seva posició, sinó, no sé, aquesta tendresa també, no? I és com... Defineix molt la vulnerabilitat del moment sense caure en l'estereotip de la tristesa, etc. No? Sí, de fet, aquesta foto que és tota una línia de treball que no vam seguir perquè bueno, jo tenia molta pressió perquè era el primer cop que treballava per 5W i l'Anna Suriñach és una gran editora, però la sede central estava... Claro, la sede central estava en plan... I jo pues, haig d'estar al nivell i això implica molta pressió. Llavors jo vaig obrir com moltes línies de treball a nivell fotogràfic. I una d'elles se'm va acudir perquè la CNN, la Clarissa Ward, va fer un reportatge sobre que ella entrava a una presó i de sobte hi havia un presoner i el treien del presoner. I clar, aquest reportatge va ser dels primers que es feien a Síria, no sé què, però es va tornar molt viral perquè era molt qüestionable i perquè no se sabia si era veritat o no. Sí, no era, però llavors hi havia un periodista sirià que ell havia estat empresonat i diu la raó principal per la qual jo sé que això és mentida és perquè quan heu anat amb la càmera i heu descobert el presoner, perquè el presoner estava com tapat i de sobte em deia m'heu alliberat, una cosa així. Diu, és que quan tu portes tants anys a una presó, la memòria muscular no et permetria comportar-te com es comporta ell. Ell sabria que s'hauria de ficar completament així. I això a mi em va donar com una idea i és, ostres, clar, és que aquesta gent porta 7 anys en les mateixes postures, no? I vaig començar a treballar tota la memòria muscular. De fet, aquesta és una de les fotos i no es veu tant, però hi havia... Jo preguntava sempre cómo te sentabas, cómo dormías y cómo estabas de pie, no? I clar, aquí m'estava explicant perquè quan canviaven de posició era com molt així com... O sigui, era tot el cos que es mostrava. I clar, aquí ell és com es ficava a dormir. I estava veient com estava... I crec que això també dona una certa calma, no? De per què aquesta foto em deixa entrar a un lloc, perquè hi ha moltes altres que no funcionaven, no? I aquesta, en canvi, sí que funciona. Sí, Iham? Aquesta... Sí, no, aquesta... O sigui, a mi... És foto inèdita, eh? Sí, no, això, i tampoc és com una foto que anem a seleccionar, però a mi és una història que m'agrada moltíssim. I de fet, la història que estem narrant és superdura, o sigui, com hi ha cossos, hi ha fosses, etc. Però hi ha una història molt maca i és els retrobaments. No? Jo me'n recordo, vam arribar a aquest poble perquè anàvem a entrevistar l'Iham, però a mi el que em va impressionar no era l'Iham, era la seva mare. O sigui, la seva mare anava pel poble amb el seu fill caminant tota l'estona en plan, està aquí, amb una sonrisa a la cara que no se li podia treure. I és que no havia retornat un, havien retornat els 2 germans, no? I de fet a la revista està el vídeo de com arriba a casa i com la seva mare, clar, la seva mare no sabia, que feia molt de temps que no sabia si estava mort, si estava viu. I clar, a mi aquesta no és, o sigui, com a nivell editorial potser la foto no funciona tant, però aquesta sonrisa d'aquesta mare és una cosa que m'agrada molt explicar perquè sobretot hi havia molta llum en aquell moment, no era solament foscor de cadàvers i de gent que ho hagués passat molt malament, hi havia un moment molt de llum de hem retrobat i estem sanant, no? És com l'inici d'una sanació de tota una societat, no? Aquí era ell, crec que l'Iham, que deia la meva mare es va quedar cega durant la Guerra Civil, va perdre els 2 ulls, que era el seu germà i ell. Primer van alliberar el seu germà, no? I va dir, va recuperar un ull, i quan em van alliberar a mi va recuperar l'altre ull, no? I va ser maco, no? Per això també aquests moments, no? També
estava tot com molt concentrat, no? També propi del moment històric, no? Perquè ha caigut el règim, ningú no s'ho esperava tampoc, però sí que hi havia aquest xoc i després el xoc emocional, personal de les famílies de no? com això s'adarà, que és un dels bressols de la revolució síria en el seu moment, no? Que després desemboca en la guerra civil, etc. I tots dos van estar a la presó i també aquesta arbitrarietat de la qual parlàvem abans, que un va ser alliberat, l'altre no, hi ha també aquest joc també. I a més, just estàvem allà entrevistant i d'ara com a província, no, de sobte va ser com, ostres, és que aquí ha afectat moltíssim el règim. I de sobte estàvem allà i ens vam trucar i vam anar a l'apertura d'una fossa que s'estava just obrint. No? I clar, nosaltres podem pensar en la fossa, però també hem de pensar en aquest procés de dol de tota la gent que podrà fer-ho. No? O sigui, és molt important això de la sanació, jo crec, com a nivell social, i el que nosaltres explicàvem era per certificar el sistema de tortures de Bashar al-Assad, però al futur probablement tots aquests moments són una sanació de tota la societat. Anem ara al tercer bloc. Aquest és de les fotografies. Ara jo li faré preguntes al Samu. Com fer la fotografia? No era gens fàcil perquè també jo sóc una mica passat i com m'ha comentat abans, jo estava ja a les entrevistes molt de temps, no? I dic, bueno, a veure, no sé què va fer Samu, però jo estava... I llavors no és fàcil, no? També la fotografia. I vam tenir alguns dilemes, diguem-ho així. El primer d'ells, aquest, jo crec. No sé si vols explicar la foto. Aquí hi havia premsa, aquí, perquè això era una... Sí, mira, jo vaig fer aquesta foto i clar, jo veig aquesta foto i a mi estèticament i a nivell contingut m'agrada moltíssim aquesta foto perquè per mi explicava tot, però de sobte jo li ensenyo aquesta foto a l'Agus Morales i l'Agus diu, bueno, l'Agus i l'Anna diuen aquesta foto no la podem publicar perquè la persona que està allà al mig està completament o sigui, no té consciència de que l'estem fotografiant, no? I de sobte era com ja, però les altres fotos no expliquen tot això. I a la revista 5W no es va publicar la foto. De fet, vam decidir que no es publicava. Jo explicava per què creia que era important publicar-la i de més, i a la revista 5W no es publicava. I això és una cosa molt interessant perquè quan tu treballes amb mitjans, els mitjans aquests qüestionaments probablement no els tinguin. Però quan treballes amb l'Agus i amb l'Anna, de sobte aquests qüestionaments estan. Pero luego la enseñas, ¿eh? Es broma. Es que luego la pones, ¿eh? Claro. O sigui, però amb l'Anna... Clar, aquesta foto després va formar part del reportatge del WordPress Photo. Això, luego la puso en el tal. Vale, ponla. I aquí hi havia la següent reflexió. És, vale, en el moment que nosaltres vam fer la crònica que parlaven d'aquest hospital, aquest hospital és molt bèstia, i jo ja ho he explicat molts cops, però tota la gent que hi ha allà no coneix a la persona que està aquí al mig. I veus allà les fotos als mòbils perquè és gent, familiars, que venen a preguntar-li si han trobat o si coneix el seu familiar. No? I clar, aquest tio estava a l'hospital i de sobte van començar a entrar tots els mitjans de comunicació. I tots els mitjans de comunicació va començar a fer-li entrevistes que no podien fer-li, no es podia. Ell no podia ser entrevistat perquè no podia contestar, però de sobte va a convertir-se aquell dia en el protagonista. No? En paral·lel estàvem publicant, vam decidir no fer-la, però després, quan va arribar el WordPress Photo i s'havia de presentar, amb l'Anna vam tornar a tenir el debat, perquè aquesta era la millor foto. I l'Anna va dir, i la decisió bàsicament era, és que ja s'ha publicat, ja l'han fet personatge públic i ja tothom ha vist la seva cara. O sigui, la seva identitat ja ha sigut vulnerada i potser ara és prima el valor informatiu de la fotografia com a tal. No? O sigui, perquè entengueu el context, o sigui, és un dels supervivents de les presons que estava en les condicions que veieu i que arriba a un hospital. I llavors, les famílies venen allà, per això que tu deies, per preguntar, tu coneixes el meu fill que es diu tal, i per això ja, no? Tothom pregunta, i és aquest moment, i ell psicològicament estava absolutament fora. O sigui, ell no sabia què estava passant. O sigui, jo crec que ell no era conscient ni que havia caigut res.
sigui, llavors, bueno, aquesta era la situació, que realment era que hi havia molta gent aquí. I no parava d'entrar gent tota l'estona. Tota l'estona estava entrant gent. Jo me'n recordo, de fet, que era difícil moure's allà dins, perquè hi havia molta gent i, a més, tothom estava molt emocional en aquell moment. O sigui, totes les dones i els homes estan com és que estem buscant el nostre desaparegut i l'estem buscant a tot arreu, no? Sí, perquè, clar, els desapareguts o estaven a Setnaya, o estaven als hospitals, o estaven a les fosses comuns. Aquesta és la fossa que us deia abans, justament estàvem allà fent l'entrevista a l'IHAM i de sobte ens truquen i decidim que jo me'n vaig i l'Agus es queda fent les entrevistes i jo me'n vaig a fer les fosses amb un altre periodista que era amic de l'OCBA i m'ajudava. I jo arribo allà i dius, què fas? O sigui, a nivell fotogràfic, com fotografies això? Però també comencen a sortir els cossos un rere l'altre i jo vaig estar 40-50 minuts, van sortir 24 cossos de la fossa comú. I era com, ostres, és que tota aquesta gent i com... O sigui, no sé, a mi em semblava molt impactant el moment d'obrir una fossa, i més amb la història que tenim aquí a Espanya, per nosaltres és una cosa molt bèstia, que 40 anys més tard o 50 anys més tard encara estem obrint fosses, no? I això per mi era un moment molt històric, però per altra banda obrien la fossa i l'únic que trobaves era la roba, els ossos i buscaven identificació. I jo me'n recordo de tornar i ensenyar-li les fotos a l'Aus i dir, hòstia, no porten guants. No porten guants. I això què significa? Significa bàsicament que si no porten guants estan intoxicant l'ADN, no? O contaminant les proves d'ADN, perquè després, quan hagin de trobar qui és aquesta persona, clar, ja està tot contaminat. Bueno, és que, clar, tècnicament això... Nosaltres, evidentment, no som forenses ni res d'això, però tècnicament això no s'ha de fer en el sentit que això s'ha de fer de forma professional, amb un equip ben format, de forma sistemàtica, però aquí què va passar? Que allà al veïnat, no? Deien, doncs hi ha una zona on venien molts camions a deixar, que jo podia pensar que potser eren cadàvers, i van començar a mirar, i clar, fruit una mica de no la desesperació, però de la voluntat de la gent de saber la veritat, no? Ostres, comencem ara a obrir les fosses, no? Això després s'ha evolucionat, no? Però en aquell moment estaven sortint més, sí. I després jo volia comentar solament aquesta foto, nosaltres estàvem marxant, de fet aquest dia ens el preníem com a turisme a Damasc, és una ciutat preciosa. Una que ha recuperado de la gastroenteritis claro. por beber agua de grifo. De fet, tu al diari me'n recordo, jo em pregunta, però tu estàs bevent aigua? I dic, sí, clar, del grifo, no sé què, tal. I que agafa l'Agus i diu, bueno, yo he escrito que es tal, ya verás cómo... I el dia següent jo estava fatal. Bueno, es igual. Ya recuperado. Ya recuperado, decidimos ir a hacer turismo, ir a los sitios céntricos y turísticos de Damasco. També perquè, bueno, no se'n va tots els dies a Damasc i, a més, intentar agafar alguna cosa. Però el que volia dir d'aquesta foto és que, clar, després de tot el temps fent aquesta història dels desapareguts, comences a estar com ficat i em semblava molt interessant perquè de sobte jo aquesta foto la vaig veure i vaig dir, hòstia, clar, és que el que no hem explicat encara és la universalitat. O sigui, tenim els 3 o els 5 personatges que tenim, però no tenim la universalitat. I aquesta foto explica molt bé aquesta universalitat, perquè és la Mezquita de los Omeyas, aquests que hagueu anat a Damasc en l'època que tal, l'heu visitat segur, però tots els espais públics cèntrics estaven així, estaven plens de fotos de desapareguts i per això de sobte vaig veure aquesta foto i vaig dir, hòstia, és que clar, no m'ha explicat el nivell el nivell en el que està ficat la societat en la busca d'aquests desapareguts, no? I per mi aquesta foto en la Mezquita de los Omeyas em sembla superimportant perquè el que estem dient és no, és que no és que sigui a un hospital, no és que sigui a un poble, no, és que a la capital, Damasc, et trobes que al centre quasi de Damasc, que és la Mezquita de los Omeyas, tot està empapelat amb fotos de desapareguts. I per això era aquesta foto. Passem al següent bloc.
Quart. Sí, perquè si no... Queden 2 només, eh? Ja obrim torn de preguntes, comentaris, de què vulgueu. Bueno, el sistema en si mateix, no? Com funcionava aquest no? No? Bueno, el dron, que clar, normalment a conflictes ja tendim a o no portar-ho directament o perquè, clar, és segons com, on vagis, jo quan ho vaig veure dic, ostres, Samu, cuidao, Després a volava allà al costat del rebels, dic, cuidao, tal, diles algo. No, però aquí sí que realment va capturar, no, aquesta forma icònica de Mercedes, no? Mercedes-Benz, aquesta aspa, que és aquesta arquitectura que té, de Setnaya, que és la presó on hi havia milers de detinguts i que, com deia ell abans, no vam anar-hi perquè això sí que es va fer molt, no? Al principi va fer molta cobertura això, va sortir als mitjans, etc. Però no vam anar-hi fins al, no sé, perquè estaven fent les entrevistes, etc. I era com un lloc més, però és part de la història, no? Part essencial de la història. I aquí també els passadissos i tot estava ple de gent que buscava doncs a la gent estimada, no? Desapareguts, no? Sí, jo el que vaig sentir quan vaig arribar eren, per una banda, la imatge general era un parc d'atraccions, o sigui, com totes les famílies estaven entrant venien de Damasc a veure com era la presó, que era una mica el que també passava al Palacio Presidencial, no? És com tots aquests espais que no havien pogut veure i de sobte podien veure, però per altra banda estaven... No, vale, està el següent. Per altra banda, el que ens vam trobar era cents de persones, no, de fet no, com desenes de persones que estaven recollint els papers que estan al terra. O sigui, tots els papers de Setnaya els estaven recopilant i els estaven guardant. De fet, jo me'n recordo que havia una noia que era com, com estudiada, no? Com estava allà i dient, no, és que això són proves. Això són proves i s'estan perdent, no? I estan tots els terres, todos los suelos llenos de papeles y de repente te encuentras que hay gente que los está recogiendo. Pero yo tengo un retrato de un padre que de repente iba con los papeles y se los llevaba a casa porque así a lo mejor ahí estaba el nombre de su hijo, ¿no? Y de repente te encontrás que todo el mundo fuera estaba mirando los nombres en las listas, ¿no? Iban con una foto, iban mirando y me pareció muy impactante porque, ostras, es que llegas a Setnaya y de repente, vale, puedes notar la energía de tal, pero en realidad lo que yo estaba viendo era gente cogiendo todos los papeles y diciendo, venga, vámonos, que pasa un poco como con las fosas. Si no es un trabajo de especialistas, esos papeles al final no van a servir como prueba, pero la gente estava que queria esos papeles, no? I al final, bueno, Setnaya, sí, ves passant. Setnaya era com el centre d'aquest laberint de presons del règim, no? Hi havia dependències d'intel·ligència militar, que després veurem, de diferents... I aquest era com l'epicentre i el símbol. I aquí tothom ens descrivia una mica, no? Hi havia més, no? Però sobretot els 7 testimonis que hem entrevistat en profunditat descrivien un circuit similar, no? També aquí doncs, l'escenari habitual de les tortures, no? Doncs, per exemple, el Hosni ens explicava que era el Arsa de la cel·la, que és com la traducció que ens van fer és que com gilipolles, no? No? Però que és la persona que d'alguna manera fan servir per humiliar el grup, no? Per exemple, l'obliguen a humiliar altres persones del grup, no? El fan servir com a... No? Hi ha tota una mena d'humiliacions, no? Més enllà de la tortura també, o també altres tortures que hi havia, no? La catifa màgica, no? Era una d'elles, etc. No? I aquí aquest era l'escenari i aquí també hi havia les execucions, no? Que molts d'ells explicaven, no? Que les sentien a la nit o no? Una mica vam anar lligant tot això amb la documentació disponible, molta que us he parlat abans també d'Amnistia Internacional, etc. Era consistent amb el que explicaven realment i potser descartant algunes coses que també fruit de que a molts d'ells, per exemple, els deien no podeu mirar, no? O no podeu, no? Moltes vegades tenien la informació limitada fins i tot de com era l'edifici, no sabien com era, no? Llavors, com una mena de trencaclosques que vam anar, no? I que amb les imatges aquesta diversitat també per el dron, molt bé. Però aquesta diversitat, no? De la persona, l'espai, no? Tot això fa que realment sigui un document on tinguis una idea de què va passar. Sí, yo te quería preguntar,
Era al revés, Pero vale. Sí, lo sé, lo sé. No, pero este es el bloque en el que hablamos del entramado, con lo cual creo que es importante que hables de cómo era la vida en las celdas. Sí, Que es lo que contaba, ¿no? O sea, a mí lo de que eran 40 y pasaron a 20, pero sobre todo ese momento de cómo era dentro de las celdas i com vivían ahí. No, doncs una mica que estava explicant abans, no? Fins i tot a vegades com també ells tenen... ells no saben què està passant a fora, clar, no? I a mi jo vaig centrar molt en aquesta part de l'alliberament, no? Perquè ja sospiten que alguna cosa passa, no? I, bueno, de fet, la crònica comença així, no? I tots els tres estan separats, els tres principals que entrevistem s'espanten perquè veuen que hi ha rebombori i es pensen que és un motí o que, no? I el motí, com sortir malament, fatal, o sigui, no? Pot ser pitjor, no? Llavors tots estan espantats perquè el que creuen és que és una trampa del règim, perquè ells intentin escapar i després, no? I fruit de la por, que jo crec que és l'element essencial que es fa, no? Que es fa servir per, no? Perquè és una mena de terrorisme d'estat, no? I fa que no s'ho creuen, no? Alguns fins i tot, no? Fins que no els hi obren la porta, no? I doncs... això, per exemple, que explicava un d'ells, l'Abdalà, que crec que també hi ha una foto amb el tema amb el sabó, no? Per tema de la dutxa, totes les tortures, també quan els hi diuen la comunicació amb els familiars, que si hi són o no hi són, bueno, tots aquests jocs psicològics que van més enllà de la violència física, que hi era als cossos, l'heu vista, no? Però sí que al final arribes a la conclusió que hi ha un missatge també que no és per a ells, és per la població, no? És com aquest, no? De trencar, no? De morir, no? Jo no vull anar a la presó, no? I se sabia, dins del país se sabia què estava passant, no en aquesta profunditat, que després s'ha conegut, però no? I al final, doncs, tots aquests records que es van acumulant i sobretot la consciència que tenen és que segurament no sortiré, no? Que és com una de les coses que tots comentaven. L'Abdalà és un dels que ell per ser sí que era rebel, havia estat rebel, però molts d'altres no havien estat combatent. No? Això ja és la Palestinian Branch? Sí. A lo millor, si agafem a Mohamed, perquè ell va passar per aquí també, no? Ja expliquem, o sigui, Mohamed com a exemple d'un sistema que funcionava, que quasi tots narraven igual, no? Que és, te detienen, te meten en la Palestinian Branch, no? I... Sí, que aquesta és una dependència de la intel·ligència militar que vam anar-hi també, que de fet jo crec que el dia o dos ja la van tancar perquè hi havia moltíssima documentació, després ho veurem, però era com el primer lloc on hi anaves, i de fet és l'Aiham, no? Que tenia la mare que estava tan contenta, etc, que explicava això amb molt detall també a Mohamed també, no? Però bueno, gairebé tots. Però com aquest primer pas les cel·les eren més petites, no? I aquí també t'adones que explicaven que era interessant, els interrogatoris no eren per extreure informació. Ningú no va descriure realment així com... Fins i tot al revés tampoc. No, vull que m'expliquis qui és... No, eren per extreure confessions. No? Per dir-li, confessa que has estat implicat en col·locació d'artefactes no sé on. I les tortures anaven dirigides cap aquí per aconseguir aquesta confessió. Un cop hi havia confessió, llavors hi havia condemna i anaven a Sennaia. I això va ser una cosa que molts d'ells ho explicaven. No? I aquí vam veure també com hi havia un sistema que va més enllà de la repressió política i que té a veure que té la vessant econòmica també, no? Perquè també hi havia famílies que pagaven diners per intentar alliberar o per poder veure els seus familiars i de vegades funcionava, perquè ens explicaven, i de vegades no? Que és important també aquesta... Tot això feia que aquest sistema funcionés i que això jo sí que em vaig donar una mica en directe de com d'essencial era en la guerra en si mateixa. No? Sí, de fet, la mare del Mohamed explicava que ella va pagar i que quasi s'arruïna para saber cómo estaba su hijo. Sí. Tota la informació disponible, això era un caos, no? Però això era... Era un edificio de 11 pisos, Sencer. Las partes de abajo eran salas de tortura y de interrogatorio, y el resto eran habitaciones con estos documentos. Cada documento expedients, fotografies de les vacances
un funcionari sirià i les fotos aquestes, digues. Sí, no, a mí aquestes em van... estas me llamaron muchísimo la atención porque de repente entramos en una sala que solo era para universitarios. O sea, todos estos son como universitarios. Y eran las fotos de carne que habían entregado, pues entiendo que para la matrícula, y de repente se las estaban dando a la policía, ¿no? Y a mí me parece muy interesante de este reportaje en concreto, pues este tipo de imágenes, porque es común en muchas más dictaduras de las que creemos. O sea, ahora no, porque ya todo está digitalizado y lo que queramos, pero este tipo de archivos es lo que al final hace que las democracias tengan que... las dictaduras, perdón, tengan que mostrar su verdadera cara, ¿no? Que es todo este sistema de información con el cual han estado reprimiendo y con el cual han estado generando este control sobre la población, que de repente lo vemos en dosieres de persones, però todos tienen su dossier, no? Bueno, i el personalisme, evidentment, no? Bashar al-Assad, que és omnipresent. Amb això, de fet, podem anar a l'últim bloc, que és sobre el futur del país, que jo sempre dic una cosa. És que ens avancem a això perquè, com que després surt, però els periodistes no hem de vaticinar el futur. És un error. Los talibanes no van a volver a poder, vuelven. O sigui, sempre ens equivoquem, no? Però sí que val la pena reflexionar una mica des del punt de vista històric. Mira, ara fa poc vam editar a la revista 5W un llibre de la Patricia Simon i John Lee Anderson, i John Lee Anderson, que també va ser-hi en aquesta cobertura, que té molta experiència, no? en cobertura de conflictes, va dir 20 anys després de l'11S i de la invasió primer de l'Afganistan després de l'Iraq, no? A l'Afganistan s'hi va anar per fer fora els talibans i Al-Qaeda. Tenim els talibans de tornada a l'Afganistan amb Al-Qaeda, no? Perquè Haqqani, que és el ministre d'Interior, era de la xarxa Haqqani, que estava lligada a Al-Qaeda. I Al-Qaeda a Síria també, perquè Tahrir al-Sham anteriorment era la branca d'Al-Qaeda a Síria, no? Tahrir al-Sham, aquest moviment que finalment va arribar... No? Evidentment, ell ho deia des del punt de vista del fracàs occidental, però sí que és cert que aquí han passat coses aquest any. O sigui, hi ha hagut molta controvèrsia també per, bueno, qui són aquesta gent, no? Què està passant al país, etc. No? Evidentment, doncs, canvia la configuració del país, del règim polític, passa a ser un règim sunita, com la majoria del país, però sí que hem vist un any on el règim, amb el Shah al capdavant, està guanyant legitimitat. O sigui, ha tingut trobades amb Trump, amb Macron, a poc a poc s'està... O sigui, ha canviat una mica el Kalashnikov per la corbata, que això ho hem vist en directe, i sí que hi ha un intent que jo crec que és ja més per parlar més a nivell intern, que crec que és interessant, en aquesta era post-Assad, doncs estem veient com s'està intentant, o està intentant ell, no reunificar, però unificar el país. No? Hem tingut enfrontaments amb milícies druses, també alauites a l'oest, hi ha també tot el tema, evidentment, de Rojava, etc. Doncs hi ha tota una recol·locació de peces, no? a Síria. La violència segueix, o sigui, no podem pensar que la guerra va acabar, sinó que encara hi ha combats, etc. Jo vaig anar-hi a l'abril a Rojava i vaig fer una mica de cobertura i hi havia com aquesta incertesa, no? d'alguna manera, i ara sí que és veritat que ja desapareció de los medios. No, ja no sabem, ara sortiran notícies perquè fa un any. Llavors, i ara què ha passat o tal? Però a mi, des del principi, se'm feia molt difícil pensar ara cap on aniria el país, no? I doncs, a poc veurem. També en el clau de justícia, no? Si això realment que va ser un règim terrible, no? Què passarà, no? Digues, perdó. No, que com no podem vaticinar el futur, volíem explicar d'on veníem, o sigui, o el que ens vam trobar, no? Perquè de vegades en aquesta búsqueda de adivinar el futuro intentamos como que de repente todo sea perfecto, pero la realidad es que venimos de muchos años de guerra, muchos años de dictadura y encima un caos generalizado sobre quién va a ser. O sea, la población siria es muy dispar y muy diferente y
I clar, a mi em preguntaven molt, en plan, què passarà amb el futur? I dic, és que no tinc ni idea, però sí que hi havia una cosa, no? Que era explicar, ells venien d'aquesta dictadura, estan ara obrint les fosses, això era ja Armuc, o sigui, és que estem parlant d'aquest nivell de devastació i estan trobant els seus familiars. Llavors, buscar una mica aquest futur ara mateix, quan no ha passat ni un any de la abertura de Siria, me parece muy complicado. Pero había una cuestión que es la población quiere paz, en cierto sentido, ¿no? Era como una de las fuerzas de las que nunca se hablaba era de la población. Se hablaban de todos los diferentes grupos y de cómo iba a haber conflictos, pero la población a mí me parece una de las fuerzas más importantes del país y esa población creo que está muy cansada de que vuelva a haber violencia otra vez en el país, ¿no? Yo el otro día escuchaba que sí, incluso está planteando una especie de federalismo el propio presidente y la realidad es que el presidente ha ganado muchísima legitimidad a nivel internacional y en cierto sentido a mí me da muchísima tranquilidad ver que al menos va a intentar jugar con las reglas internacionales, ¿no? Como no se quiere convertir en un emisario del Islam o de Al-Qaeda y quiere imponer la religión por encima de todo y va a ser súper violento, sino que este año al menos ha demostrado que a pesar de que hay conflictos en muchas zonas de Siria y que va a seguir habiendo violencia, porque como hemos intentado explicar, venimos de donde venimos de una guerra fratricida donde se han matado muchísima gente entre ellos, sin embargo no ha sido tan caótico este último año, ¿no? Entonces yo intento ser optimista a pesar de que sé que, bueno, pues que yo qué sé, es como se siguen abriendo fosas. Y entonces cuando abres una fosa pues entiendo que te llenas de rabia y de odio y quieres matar a esa persona, pero aún así no ha habido ese proceso. Ha habido muchos asesinatos y hay diferentes comunidades que están siendo muy afectadas, los alawitas en concreto, pues ha habido asesinatos en masa y demás, pero también entender de dónde vienen y de qué violencia había en el país en ese momento y cómo están sanando esa violencia ahora, que me parece muy, muy, muy importante, ¿no? Para hacer esa transición hacia un espacio de futuro mejor. Ens ho ha explicat amb les seves fotos Samuel Nácar i ara obrim el torn de preguntes. I com sempre, salut i periodisme. Moltes gràcies. Timing perfecte, hem fet timing perfecte, una hora para que la gente pregunte, comente o si voleu, no sé. Samu, aquesta foto, Samu, ¿por qué viste agua de grifo? Samu... No, cerramos con esta foto porque Bashar al-Assad estaba en todos lados, ¿no? O sea, como... ¿Dónde está Bashar al-Assad? Esa es la pregunta. Moscú, ¿no? Sí, pero nadie ha vuelto a saber nada de él, ¿no? Sí. No, pero sobre todo, mira, aquí hi ha una pregunta. No sé si... Sí? Bueno, i Síria en general, que ja sí que és una altra fase que ja no... I també aquí Israel és otro tema, però... Sí, ¿cómo se enteraron los presos de que se había acabado el régimen? ¿Qué pasó con los guardianes de ahí a... Esa pregunta es perfecta para Agus porque... Bueno, tengo que decir que la crónica empieza así. O sea, que os invito a leer la crónica. Las sombras ya tienen nombre, en 5 dólares empieza justo así. Pues realmente se enteran con el ruido. Y los guardianes se habían pirado. Oye. Los guardianes sí, se habían ido. Ya estaban llegando ya los rebeldes estaban llegando ya a Damasco y la gente, los militares, funcionarios se van. La mayoría se van. Y entonces cuando llegan a Sennaya, según el relato que nos van dando que hemos reconstruido, ¿no? Se enteran con el ruido que hay, que piensan que es un motín. Vale. Esto es un motín. Ya ha habido alguno y cuidado que la última vez algunos pillamos. Alguno dice eso. No te emociones. De hecho, hay muchos que se quedan dentro de la celda, así como comidos sin mirar. No quiero ver, no quiero participar en esto porque no tal. Ya. Y hasta que no abren la celda, vienen pues rebeldes con Kalashnikov o abren la celda, tal. Hasta ese momento
Pues en No se lo creen. Hay nuevos testimonios que dicen, en la celda había uno que sí se lo creía, decía, Allahu Akbar, Allahu Akbar. De hecho, sale mucho, se lo cree, ¿no? Pero los demás están como que no. No, a mí no me engañes, que ya me han engañado muchas veces y me han torturado y me han tal, y no. Ya. Y es un poco ese shock, ¿no? Y luego, bueno, también era interesante ver cómo muchos de ellos salían caminando y había gente que los llevaba en vehículo o lo que fuera, o algunos incluso seguían yendo hasta casa, ¿no? ¿Verdad? O familias que venían. Bueno, a Iham no vinieron a buscarlo, ¿eh? Fue él desde ahí hasta Daraa, ¿eh? Digo, oye, ya podría ir a verlo. ¿No hizo como autostop o algo así? Sí. De repente le sí, recogió sí. porque había como coches que los recogían. Sí, ¿no? Era sí. como... Claro, sí. Bueno, y esto no es una pregunta, me ha gustado mucho la foto esta que no pudisteis publicar, porque tiene como una imagen entre un cuadro religioso, un poco, el hombre, ¿no? Tiene un cierto aspecto así. No la publicamos en la revista, pero ha sido... Pero es WordPress Photo. Es WordPress Photo, con lo cual se ha difundido mucho. O sea, de hecho, creo que una de las cosas que no hemos explicado, pero que es interesante es el hecho de que, vale, nosotros hemos publicado para WordPress, para revista 5W, y luego intentamos publicarla en todos los otros medios internacionales, porque en España lo teníamos, bueno, 5W ya lo hemos publicado, pero lo podemos publicar en el resto. Y de hecho, una de las personas a la que se lo enviamos es a Le Monde, y es a Lucille, que es la directora del jurado del WordPress Photo. Y entonces ella contestó, como no podemos publicar, no sé qué, y un mes más tarde era la encargada de decir que había ganado el WordPress Photo. Y me resulta curioso porque al final los medios no pueden publicar este tipo de historias por temas de que a lo mejor ya lo han cubierto o temas económicos, y luego saben el valor de la historia que hemos hecho, ¿no? De hecho, Times igual contestó como, bueno, es muy bonito, espero que encuentre una buena casa, pero no podemos publicar esto porque ya está. Y entonces es como que a nivel internacional no hemos podido publicar este reportaje. Y gracias al WordPress Photo hemos conseguido que esta historia sea ampliamente y haya tenido repercusión internacional. Eso es porque el texto no sirve. Que en la foto... No, pero las fotos funcionan, o sea, el dossier eran fotos, en realidad el texto tampoco era tan importante en el dossier, entonces... o sea, que fue culpa de las fotos, entonces dices, no, vale. Sí. Gracias. No, es más un comentario de periodista. O sea, ¿en serio? ¿Que nos publicaron los medios internacionales? No, de hecho, yo estoy picado porque creo que podríamos... No, o sea, tonterías, pero de repente, si no publicamos en ningún medio internacional, le escribimos a todos y de hecho conseguimos los más altos y contestaron y demás, pero no. Y a mí me hubiera gustado mucho presentar todo el reportaje al Pulitzer, pero como no es americano, como no publicamos en Estados Unidos, no podemos presentarnos a ese premio. Y entonces te quedas así como, hostia, pero entonces el Pulitzer solo es para americanos y en cambio lo vendemos como algo súper global, y se me rompió un poco ahí con el amor por este premio. Pero el rechazo no tenía nada que ver con el tema de la identidad del hombre o No, que va, era básicamente que no querían cubrirlo, punto. Que había pasado un mes y medio, ¿no? A lo mejor, y entonces ya no les interesaba. Ese es el... Menos mal que nos queda 5W. O sea que el regreso no interesa a nadie tampoco. ¿El regreso? Está volviendo a Siria. Sí. Y además ya ahora ya. Al principio, ahora ya son 1 millón de personas más o menos las que han vuelto a Siria, pero también a nivel de desplazamiento interno es muy interesante lo que está pasando, ¿no? Porque hay zonas que, bueno, Rojava, ¿no? Con todo lo que está pasando también con Turquía, todo se está recolocando, pero esa historia no tiene sitio en los medios hoy. No tiene sitio, ya esto es muy difícil colocarlo, ¿no? Y es una historia humana, yo creo que muy interesante, ¿no? Porque, no sé, yo recordando así personas que estos años he entrevistado, pues dicen, bueno, van a volver los refugiados sirios, cuidado. Volverán algunos. Otros y otras han nacido ya en el exilio. O las que yo conocí, la familia que yo conocí que tenía la niña 3 años, hoy ya va a la universidad. Y está en Suecia. Dile ahora que se vaya a Siria. Pero que ya no es Siria, realmente.
O sea, es siria, habla árabe con sus padres, etcétera, pero ya su vida la ha construido en otro lugar, ¿no? Entonces hay muchas historias ahí, ¿no? Que, no sé, es que al final yo pienso mucho en todo este arco político, ¿no? Que va desde, bueno, 2000, desde las primeras árabes, pero luego 2015, que fue el año de la mal llamada crisis de los refugiados, hasta llegar a hoy, ¿no? Pues 2025, el genocidio en Gaza, etc. Todo este arco histórico y también el auge de la xenofobia, ¿no? De la extrema derecha, como que forma parte de una historia. Y pues hay una parte que se contó, más o menos, pero que supongo que no del todo bien y no tiene espacio. Y estas historias no se publican, yo creo, porque claro, las fotos muy guapas, pero el texto 10.000 palabras, recórtalo un poquito si quieres, pero o sea, los formatos, ¿no? La forma, ¿no? Y aparte también que mucha prensa pues ya envió a sus periodistas, entonces pues, dice, bueno, me envías esto, ya no... Igualmente, bueno, siempre nos queda la 5W, Samu, ¿no? Sí, no, luego de lo que comentabas creo que hay una cosa importante que es todos aquellos refugiados sirios que, por ejemplo, han llegado a España y que ahora se cumplían 10 años, pero justo por cuestiones de que Siria de repente se convierte en un país seguro o se ha terminado, todos esos procesos de asilo y de papeles se están poniendo en cuestionamiento, ¿no? Porque a veces... bueno, yo tengo un amigo Feras, que vino, yo lo conocí en 2015 en Idomeni, bueno, de hecho en Lesbos y luego en Idomeni, y él vive en Barcelona. Pero su cuestionamiento es, vale, yo quiero volver a Siria, pero llevo 10 años en España y todavía no tengo papeles para luego poder volver si necesitara volver. Entonces, yo no es que no quiera ir a Siria, y de hecho la salida de Siria que nosotros hicimos, yo me volví con ropa y con el humus y las banderas que me había dado su madre para que se la diera a él, porque hace 10 años que no me da su madre. Y él quiere volver, pero claro, no tiene papeles. No, después de 10 años todavía no ha conseguido formalizar los papeles aquí, porque los procesos aquí son súper largos, ¿no? Y claro, él quiere volver, pero hasta que no tenga papeles no puede irse, porque si se va pierde todo este juego que le hemos montado de tienes que estar tantos años en este país para conseguir los papeles. Y claro, ya llega un punto que puede que los consiga, pero hasta que no los consiga, volver a Siria es un problemón, ¿no? Solo por una cuestión nuestra, de nuestra burocracia y nuestros papeles, ¿eh? Sí. No, és que ella té el micro. Sí. Jo volia saber si aquestes històries al final són molt personals, no? I a vegades acaben quan acaba el reportatge. Volia saber si sabeu alguna d'aquestes persones, sobretot els 3 principals que heu parlat, però sé que hi havia més, si han pogut reconstruir, o no sé si ben bé la paraula reconstruir, o fer una nova vida. Gràcies. No, da la buena noticia de Hosni. No, comenta. No, bueno, o sea, básicamente Hosni está vivo, sigue engordando y eso es... Sí, que al principio no... Claro, o sea, yo de hecho salí de ahí y me acuerdo que os dice, ¿qué te pasa? Y digo, que lo han matado, en plan, yo creía que estaba ya... Y de hecho sigue vivo, está engordando y claro, es que es la hostia, o sea, de repente es entender que en ese momento para mí, bueno, pues es trauma desbloqueado, ¿no? En plan, ese tío está vivo y sigue engordando y va a tener un futuro y una vida, ¿no? Y me parece precioso. Sí, no, era ahí. Hosni sí que és el familiar indirecte de l'Alà. No, per això tenim més informació. I del Mohammed, que és el primer que surt, també, que aquí era més que parlàvem... Bueno, jo no parlo àrab, així, pocs missatges que ens envien sembla que està millor, no? Però en aquest cas sí que el que vam voler seguir més era aquest, sobretot perquè físicament era la persona i psicològicament més afectada, i sí que, ostres, saber que, no? Quan ens ho van dir també, no? Que anava millor, ostres, doncs va ser maco. Però sí que moltes vegades ens passa que perdem el contacte amb persones amb les quals parlem, no? Amb el que sí que parlem més és amb un altre que no hem parlat, que jo al principi no que dubtava, però deia, no m'acaba de... que vam anar a casa seva, etc. No? I m'enviava més missatges parlant d'altres coses. No? Em deia, perquè ell havia sortit abans, no en el moment de la caiguda del règim, sinó abans. No? És el que surt a la presó de Sannaya, que es diu Abdalà.
I llavors sí que he parlat més amb ell, però ell ja estava bé, vull dir, no... I també pel que diuen també altres sirians amb els quals parlem que estan a dins, o jo l'altre quan vaig anar a l'abril també, molta incertesa de saber cap on va, no? Encara no diria que s'ha trencat aquesta... però molta incertesa per cap on va el país, etc. I amb els que sí que jo parlo més són els que tinc de més enrere, que, per exemple, la família aquesta que comentava abans, que no era un invent, o sigui, que estan a Suècia, etc., que amb ells sí que parlo molt. Ens vam conèixer quan Sergio Ramos metia goles, perquè ell era del Madrid, un merengue recalcitrante, i diuen, ja s'ha retirado. Bueno, no, està a Mèxic, no? Bueno. I sí que una mica a través d'ell, per exemple, sí que he entès molt bé aquesta realitat que explicava abans, no? De com, doncs ella, jo trobo molt a falta a Síria i d'alguna manera em feia veure com jo voldria, ella és un, que tindrà ara, ja tindrà 50 anys, més o menys, com que ell sí que potser li agradaria tornar, però per als meus fills, les meves filles, no crec que, no? I llavors també per explicar aquest exili. No? Sí, després hi ha una altra cosa, que és, en aquest moment nosaltres anem amb un traductor. Y això fa que Alá, que era encima hablaba castellano y entonces traducía del árabe al castellano, con lo cual tú sientes que estás pudiendo hablar con ellos y está habiendo una conversación real. Es verdad que luego, cuando no hay un traductor de por medio, esas conversaciones son como muy cortitas, porque al final no llegamos a tener una conversación real en ese... Entonces es muy difícil mantener, ¿no? O sea, jo em sento superprivilegiat quan tinc un traductor i puc parlar amb gent que no parla la meva llengua perquè sé que és una finestra que no la tinc oberta sempre i que és molt difícil accedir, no? Molts anys ho he fet amb el mòbil i és un fracàs absolut. Però tu parles una mica, parles així. A més, com que és així proper, saps? Que és una esclau jo crec de les teves fotos, perquè com que amb ells era com muy tocón també, que te gusta tocar. Tal. Però ells també... Era així, però bé. I jo crec que és part del... No? Això es veu a les fotos, perquè jo conec fotògrafs que són excel·lents des del punt de vista tècnic, no? Com pum, no? Pum. Però aquí es veu també un... No? O sigui, hi ha distància, però també hi ha aquesta... No? I ells estan molt còmodes, això es nota perquè estan molt... Tal, i això es nota també, i tu els deies... Tal, Sí, pero los sirios en general también son tocones, o sea, como... Bueno, pues mira, pues ahí tienes la explicación. Pero que tocan, no sé qué, es muy mediterráneo, entonces es como los hombres en general, o sea, la despedida es como 3 besos en la cara, como... Sí. No sé, a mí me gusta mucho, me parece muy cercano también a la cultura mediterránea. Bueno, es que al final formamos parte de esa cultura, ¿no? Y eso es lo único que, a lo mejor... Bueno, da igual. Me estaba liando ahí ya. Sí. Aquí, per aquí. Primer de tot, felicitar-vos pel premi que heu tingut i us volia comentar una cosa. Tots els que surten de presoners, primer, tots són homes, no hi ha dones entre les presoneres. La segona qüestió, els presoners estan barrejats, vull dir, tant els presoners, diguem, polítics com els comuns estan barrejats i quan surten tots, perquè quan surten també surten, diguem, lladres, violadors, assassins, etc. I tots a fora, quan allibera la presó, si estan barrejats, vull dir que aquesta gent surt a fora i diguem cap a la seva bola, vull dir que... No, que s'enallara sobretot persones polítics. Evidentment, el règim no ho anomenava així, no? Però també, abans us he comentat, per exemple, que hi havia el Mohamed, que era suposadament pertinença de marihuana, no? Però tècnicament, qui anava allà era perquè havia confessat un crim relacionat amb el conflicte, no? Després, d'alguna manera, no? Però hi ha altres presons que eren diferents, no? Quan eren alliberats, tots surten... Però també van alliberar altres presons, també van sortir, no? O sigui, sí, la resposta és sí, perquè a res van arribar i van obrir tot el que van poder. Després, ells, evidentment, estan instal·lant un nou estat i un sistema penitenciari que desconec realment com estan fent això ara mateix, però sí. Sí, era un món d'homes, sí. Sí que hi ha altres instal·lacions, però aquí les entrevistes els presoners eren homes, sí. No sé si m'he deixat. No, era això. Aquí al darrere.
Hola, bona tarda. Jo volia preguntar-te més a tu. Has dit que vas tenir diferents línies al cap de com volies expressar el que estava passant i el conflicte. Has parlat del tema de les postures a la presó. Evidentment, la línia escollida ha estat bona i ha estat... Però... Ha funcionat. Ha funcionat, sí, totalment. Però volia saber una mica com tu treballes com a fotògraf quan arribes a aquests jocs i has d'expressar el que està passant, com ho tens al cap? És a dir, esculls, tens moltes línies, les treballes, les deixes a meitat, treballes també, evidentment, amb edició, revista i demés. Saber una mica com ho enfoques tu, ja no només amb aquest projecte, sinó quan has de cobrir qualsevol d'aquests. Yo soy puro caos, o sea, como... No, de fet, sempre necessito algú que em miri tot perquè no sé exactament. I hi ha una altra cosa molt important i és, jo soy freelance y lo del dron que comentaba Agus es porque el dron sigue siendo una de las fuentes de ingreso más importantes, porque esos planos dron a las televisiones les funciona súper bien y pagan muy bien y luego nadie los tiene, ¿no? Entonces... yo intento hacer las mejores fotografías posibles, pero tienes que estar pensando que yo estoy haciendo fotografías mientras estoy grabando vídeos, mientras estoy viendo cuándo saco el dron y cuándo me grabo la crónica que tengo que enviar a La Sexta. De hecho, por suerte, las crónicas de La Sexta salieron todas fatal. O sea, un punto que era como horrible ya, que no sabían cómo decirme que parase porque no estaba funcionando. Pero claro, porque yo me estaba centrando demasiado en la fotografía y porque lo que estábamos haciendo era mucho más importante que la crónica de ese día para La Sexta. Respecto a nivel fotográfico, las líneas, pues no sé, siempre juegas con repeticiones, ¿no? En plan, ¿qué ropa llevaban en la cárcel? ¿Tienes fotos de antes de salir? Y yo lo que intento, yo siempre tengo como muy... Para mí a los sitios no se puede volver. No se vuelve por una cuestión temporal y por una cuestión geográfica, ¿no? Y es muy difícil en estos sitios, además, volver. Con lo cual, también soy generación digital, con lo cual fotografío muchísimo todo lo que puedo y más. Y luego ya en casa editaré. Porque para mí todo lo que está sucediendo es oro. Entonces... no llego y digo, quiero hacer esto, no sé. No, es como, llego y sé que pues, los retratos van cambiando, no hay un estilo fijo, pero sobre todo es intentar hacer lo máximo posible y luego ya decidiremos. Y en este caso, Ana Suriñac decidiendo que le pasó, no sé si le pasé 600 o 700 fotografías solo para seleccionar 10. Y claro, ahí es donde... Ana dice, habéis trabajado un montón, ¿no? En plan, eres un pesado, o sea, podrías habérmelo hecho a 30 y no a 500, porque hay muchas que son malísimas. Pero bueno, pues de esas 600 hemos conseguido salvar 10 que funcionan y al final tiene que ser eso, ¿no? Sí. Esta no era, ¿eh? No, esta. Pero esta, por ejemplo, a mí me gusta un montón y se descartó. Esto es el médico que decía... Porque, bueno, a nivel... Claro, es que nunca sabes cuál... Para mí esta era un fotón, en plan, ostras, tienes ahí a todos los de la fosa, no sé qué, tienes el médico que está llamando para informar, a nivel horizonte, no sé, está bien. Y de repente, claro, tú ves las otras fotos y esta no cuadra. Porque, claro, tienes retrato, y esto no es un retrato, pero funciona como un retrato, y de repente hemos metido la otra... que yo ni siquiera la hubiera seleccionado, pero fue Ana Suriñac porque genera movimiento, porque a veces estamos como muy centrados en la fotografía única y el valor de esa foto que bien funciona, pero a veces es que una foto que que la has hecho sin querer genera un movimiento que puede dialogar con las otras fotografías. Entonces, por eso yo disparo tanto, porque nunca sabes en edición qué es lo que te va a faltar y qué es lo que vas a necesitar, ¿no? Esa es nueva, ¿eh? No, que normalmente yo lo que escucho de gente de fotografía, menos, es más, no sé qué. Esto es otro... Otra vez. Está bien, no, me gusta. Pero soy una generación digital. Sí, o sea, sí. El resto se han criado en el analógico y el disparo, no sé qué, tal. Y hay mucho purismo, pero además es que... Tonterías, ¿eh? Sí, sí. No, es que yo estoy trabajando para muchas cosas. En plan, Sí. Como no, estoy con el dron, es con la interesante. tal, es como, venga, vamos a hacer todo. Sí. Para mí ha habido un momento que habéis comentado que habéis tenido la oportunidad, ¿no?, de llegar en ese momento, que tenéis un acceso libre a todos los sitios, que os ha facilitado
supongo que os ha facilitado también el que podáis haber sacado este reportaje. Pero ahora ha cambiado porque, o sea, de hecho, yo vengo del sector humanitario, tampoco nos dejaban pasar, ahora nos empiezan a dejar a entrar en Siria, pero a nivel de vosotros, esta flexibilidad que teníais de acceso ha cambiado. Y luego la segunda cosita que me gustaría saber, sobre todo, es dar gracias a la revista 5W, porque a mí me acerca a un periodismo de verdad y me gustan las perspectivas que dais siempre de las noticias, con lo que yo estoy muy agradecida por vuestro trabajo, pero también qué dilemas se os plantea ante, por ejemplo, el contexto de Siria, cuando sabemos que no estará de moda en 4 días, pero nos volveremos a olvidar. Pero ¿qué dilemas os plantea a vosotros como periodistas el contexto, como periodistas fotógrafos, el contexto de Siria? Pues muchas gracias, porque 5W son las lectoras, muy importante. Sin eso no sobrevivimos, así que muchas gracias. Además, de verdad, porque quien financia la revista es la gente que está suscrita, que la lee, o sea que no hay... No tenemos bancos ni nada de eso que nos paguen. O sea que. El acceso, bueno, yo he estado solo en Rojava, que ya es una zona que normalmente ya tenía acceso un poco más, bueno, también con sus tal, pero que podías más o menos trabajar. Pero entraste por Irak, ¿no? Sí. Pero en lo que es el resto del territorio sirio, por lo que veo y por lo que me han comentado colegas, pues evidentemente más restringido. Es que el proceso es paralelo casi, es diferente, ¿eh? Porque no quiero comparar una cosa con la otra en cuanto al régimen que es, pero que en Afganistán con los talibanes pasó lo mismo, que yo pensaba, digo, ahora para entrar, y cuando llegaron al poder realmente podíamos entrar, también porque se quería, ¿no?, de alguna forma que entráramos, y luego ya han ido, bueno, porque el Estado, el nuevo régimen se empieza a construir, entonces me consta que sí que ahora está más complicado. Incluso, bueno, pues el visado que tienes que pedir, el permiso de prensa, según qué zonas o qué temas está más complicado, pero no puedo hablar en primera persona porque no he pisado de nuevo con él. Pero allí cuando entramos sin nada, ni visado, ni stamp, ni nada. Entramos directo porque es que era como, bueno, esos momentos extraños que se derrite el poder y es como, entras como si, bueno, ¿no? Pero bueno, desde luego no se ha vuelto, digamos, al sistema de control y opacidad que tenía Assad, porque era un sistema bastante sofisticado en el sentido de, ¿no? A eso no se ha vuelto. ¿Y qué dilemas? ¿Quieres tú los dilemas de Siria, futuro, ahora? Bueno, contar? mira, o sea, para mí hay unos dilemas a nivel periodismo, de la industria como tal. Obviamente, pues es de sobras conocido que se paga fatal, que no llevamos, que es muy complicado hacer un salario con los medios de comunicación, etc. De hecho, muchos de nosotros pivotamos hacia otros aspectos, ¿no? Yo pivoto hacia el mundo documental, del cine y demás, porque puedo trabajar más a largo recorrido y demás. Pero, por otro lado, creo que estamos en un momento que tenemos unos canales de distribución que nunca antes habíamos tenido, ¿no? Entonces, los medios ya no son esos canales de distribución y hay otros que tenemos que ganarlos o tenemos que conquistarlos en cierto sentido porque se los hemos dejado es un espacio que tenemos que retomar porque es donde se está informando la gente y los periodistas no estamos. Y a mí me parece como que sí, que hay unos grandes dilemas, pero si realmente la revista 5W, por ejemplo, es un ejemplo, puede tratar los temas que quiera y ha conseguido construir un periodismo que hace años no se hubiera imaginado, que es que solo son suscriptoras las que mantienen el medio y que pueden elegir qué publican y demás, ¿no? Eso, ¿cuándo en la historia ha sucedido algo así? Entonces tenemos esos canales de distribución, o por ejemplo Menú de Gaza ha hecho un crowdfunding increíble y va a sacar otro tipo de periodismo, que es este libro sobre las recetas y demás. Nunca antes se podría haber planteado algo así y de repente tenemos que no tenemos como la parte en medio, sino podemos conectarnos directamente con los lectores y eso es maravilloso. No hemos llegado al punto de conquistar ese espacio, pero bueno, vosotros sois un ejemplo de que se puede hacer y de que se está haciendo, ¿no? Bueno, aunque como diría el compañero Ander Izaguirre, ser freelance da para comer, pero no para cenar.
O sea que hay que apoyar el periodismo de NACAR, especialmente, ya que estamos aquí. Y creo que... ¿Qué? ¿Pueden fer una última o sí? Ah, sí? Ah, vale. Si diu el regidor que sí, sí? Vale. Sí? Hi ha una última o si no tanquem? Sí. Pues, Doncs... moltíssimes gràcies. I salut i periodisme. I un aplaudiment per Samuel NACAR. Una gràcies, au. Próxima publicación para 5W, ¿cuál es? No, documental directamente. En cines, probablemente en junio de 2026. Sí, sí.